troben. No dic, penso que tal com tenim muntada la cultura avui en dia està inevitablement lligada al diner públic, no? Per tant, diner públic que l'administra són els polítics, per tant són els polítics els que decideixen on posen els diners, no? Jo crec que aquí està el tema. Una opció seria, o bé incideixes en la part de, aquesta pública de què vol dir tu sí, tu no, tu sí, tu no, no? També, d'altra banda, jo crec que no és una tasca fàcil, és a dir, ja sabem tots que pots presentar un projecte i no saps quines dimensions té, si tindrà èxit, no tindrà èxit, és una mica un meló que has d'obrir, vull dir que també ficar-me, a l'altra part, també entenc que és una tasca que no és senzilla, és complicada, no? Però, bueno, per altra banda, també penso que igual està bé no només dependre, perquè estem lligats a mans i peus, i això va sortir de fa, no sé, cosa de 3 o 4 mesos al diari Ara, que era molt interessant, el que deia el que costaria l'entrada al MACBA sense subvenció, el que costaria una entrada al Liceu sense subvenció, el que costaria el llibre sense subvenció. I era, et donaves compte de la dimensió que vol dir això, i evidentment, si hi ha retallades, aquí retallen de tot arreu, no? I el que costa d'entendre és que molt sovint la gent es pensa que la cultura és com una maria, no? La música, el teatre, és una cosa que demás, entretiene, divierte, no sé si ho passa bé, però això a França fa temps que ja ho entenen i que és un valor a promoure i un valor a difondre, i que difondre cultura és una cosa d'expandir-se i que fa millor les persones i la convivència, finalment. Tot i que no sempre, perquè també és veritat que hi ha no ser més cultes, a vegades no vol dir que no hi hagi una societat sense violència o no altres coses. Però en tot això deia que igual també un altre camí possible, com ha passat, de fet, veus que a Barcelona hi ha moltíssims casos, des de Gaudí o grans gent que no van ser subvencionats per diners públics, eren mecenatges privats. I clar, si a Anglaterra hi ha un sistema de mecenatge en el qual les empreses privades sí inverteixen en cultura, doncs tenen uns incentius fiscals importants, i també pot ser una via, algú que sigui un empresari que tingui calés i que estigui motivat, perquè això pot ser un empresari que tingui molts calés i que els vulgui invertir en una cosa petita que li faci gràcia, bé el Círcul Maldà o bé algú que igual és una opció que no sé si està bé o no, tampoc ho poso aquí sobre la taula, però potser també és una altra manera de buscar sortides a la història, perquè si no sempre estarà sotmès a uns grups de polítics que si són del PP voldran fer no sé què, si són del PSC voldran fer no sé què. Diària, ininterrompuda, i d'això no s'ha dit ni mu, perquè la Caixa ja s'ha preocupat de retirar la publicitat als mitjans que en parlin. Vull dir que en el fons, qui manipula els continguts de lo públic? No sé, plantegem-ho. Jo crec que està molt bé iniciatives com aquesta d'ara, per recuperar una mica, sentir-nos un pèl més protagonistes, començar a rearmar-nos i fer complicitats amb els de la professió, el públic. Però a veure, és molt petit la batalla que podem fer, però és l'única que ens han deixat. Jo penso que hem d'anar per aquí. Home, en relació a això que comentes, és veritat que nosaltres ens hem estat informant i en aquesta ciutat hi ha molts focus de lluita per la cultura. Com us he dit abans, els focus de treballadors d'espais culturals o de la televisió pública, etc., que com a treballadors estan lluitant pels seus drets socials, que estan fatal perquè hi ha una política cultural que fa que estiguin fatal també. I perquè tenim una cultura que regeix aquesta societat que ja sabem tots quina és, la produce consume. I això també ens afecta al món de la cultura. I després hi ha un gran paraigües de gent que s'està movent en tots els sentits. El que jo també veig un problema, i és que tinc la sensació que la societat mateixa són els primers que diuen la cultura no fa falta, no els dongueu ni un duro més en aquests que viuen del cuento, no els dongueu ni un duro més. I això també està instigat per les institucions, que són els primers que el senyor Mascarell s'atreveix a dir que la gent de la cultura mira els altres per sobre l'ombro. I això és un discurs que el que fa és posar la societat en contra de la cultura i justificar que no es donguin més diners públics.
no sé, també jo penso que és molt important que ens trobem aquí perquè nosaltres som ciutadans i crec que tots estem d'acord en que la cultura és necessària i que ens fa viure. Si anés contra la incultura. Exacte. Com podríem anar-hi? És una batalla que no guanyaràs. Amb la cultura, justament crec. És que ens estem jugant l'extinció de la cultura, diguem, el que jo entenc per cultura, perquè estem parlant. Mireu les programacions de televisió, si hi ha un programa literari, si hi ha alguna cosa, és a la una de la matinada. És que és impressionant. Sí, és que no hi ha res. Bueno, jo penso que s'ha d'educar el poble, sincerament, una mica. L'educació és clau. A Barcelona hi ha un club que tothom coneix i sembla el Vaticà, sembla totalment... Em sembla que hi ha sants i tot allà dintre. La gent traga moltes coses i ningú s'hi posa. Jo volia comentar que soc estudiant d'Història de l'Art i fa una setmana que ens vam declarar en vaga indefinida. No sé si ho sabem. Estem buscant bastant de suport dintre del món de la cultura, perquè justament, sí, ens queixem de com estan tractant l'educació, que això ja és un altre tema, però evidentment de com s'està tractant la cultura, perquè som una carrera cultural i quan sortim al carrer, al món laboral, dependent de la cultura, i bueno, de fet ja jo mateixa estic treballant en una empresa cultural que també està en crisi i que també estic patint les crisis ja no només dintre de la meva educació, sinó dintre del mateix món laboral. Llavors, bueno, simplement ho volia comunicar i també demanar una mica si algú també estaria disposat a donar el seu nom per donar-nos suport. Esteu recollint firmes? Sí, el que passa és que encara no sabem ben bé com fer-ho. Ja tenim el manifest redactat i estem buscant la manera de com fer que signin, perquè clar, no sé si hem d'anar allà i que ens ho signin a mà o si es pot signar digitalment. Hem buscat adhesions per internet, també. Sí? Per exemple, el document aquest que us deia, també és un document que recull adhesions. El podeu trobar, perquè us interessi llegir-lo, el podeu trobar a la web de la comissió, que és http://culturaacampadabcn.wordpress.com. I aquest document és una lluita clara, és una declaració clara de com es pensa. Si voleu podem llegir un tros o com us sembli, perquè és prou interessant i pot ser un punt de discussió també. I també recullen adhesions, vull dir, si voleu mirar-vos-ho, podeu... Vale, doncs entraré. Bueno, si algú està interessat en entrar, si busqueu Associació d'Estudiants d'Història de l'Art a Google, sortirà el blog. I allà també està el manifest, estan totes les actes de totes les assemblees que hem anat fent i les accions, també estem a Twitter, a Facebook, i que si voleu mirar-ho, a ells els interessa que estiguem callats. Que és el poble, no?, qui ha de prendre les regnes i en aquests moments no les té pas el poble, les regnes. Llavors, no sé, hauríem d'intentar fer alguna cosa perquè fos el poble qui les tornés a tenir, si és que algun cop les ha tingut, o que les tingui, bàsicament. No sé, crec. I en això, doncs, hòstia, ens estan imposant els mercats i el govern i tot ens està imposant la cultura, doncs imposem nosaltres la nostra cultura des de baix i no acceptem la que ens estan imposant des de dalt. Crec. Què és la cultura? Això és el que a mi és el que me costa més i és el que en el fons millor és el més fàcil, perquè quan parlem de la cultura parlem de música, parlem de teatre, parlem del cine, parlem d'això. Jo crec que la cultura és una forma de vida, és una forma de vida. I això jo crec que es pot, un poble que sigui, un país que sigui molt cult i potser no va a cap exposició o no va a cap concert, jo això ho arribo a entendre. Jo crec que la cultura és una altra cosa, no és els concerts o el teatre, vull dir. És una manera d'estar i una manera de ser, que és el que ens ajuda que puguem conviure, una cosa que ha dit l'Anna. Se nota molt un país que li dona importància a la cultura, a la que sigui, i ho valora. I quan arriben moments difícils tenen reserva, no? Tenen reserva per poder afrontar el que vingui, no? I això, per exemple, a França, sempre diem, és un grau més, no? És un grau més. I és este respecte tradicional que tenen històric per la cultura, no?
i creuen en la cultura, però creure en la cultura no és necessari, és una altra cosa. Jo crec que és una altra cosa, que no sabria com definir-la, però és el saber estar, no? El saber estar, el saber, el tindre la sensibilitat, no? Tindre una sensibilitat que ens puguem entendre, puguem parlar i no parlar d'aquestes coses, no? Perquè aquestes coses inclús són molestes, no? Vull dir, molesten tant, són tan absurdes que llavors dirà-se no aporten res de positiu, perquè és una queixa constant, una queixa constant, injustícies evidentment que són reals i que una detrás d'una altra, que és això, que és allò, que és allò, i això desgasta molt a la gent que lluita contra això. Jo llavors tindria que trobar una forma com més atractiva i més lligada amb viure, no? La forma de vida, no? Després ja si t'agrada Bach o no t'agrada, doncs també està bé que hi hagi algú que no li agrada, no? Vull dir, no és aquest el problema. Però jo crec que el problema nostre és que ens ho vam creure, amb la transició ens ho vam creure, hem fet de tot, pensant que hem fet moltes coses, potser no hem fet res, tot ha sigut una cosa molt d'apariència, i ara ens trobem que no tenim fondos, vull dir, o sigui, humanament, d'alguna manera, jo crec que ha hagut un fracàs, això és el que penso. Crec que el país va tenir que lluitar contra el franquisme des de la cultura, i el Brossa, per exemple, el Carles Santos és, podríem dir, un fill meravellosa del gran Brossa, doncs va començar la cultura amb un parc de la Solina, i en el fons la nostra cultura va lluitar contra greus problemes idiomàtics i de censura i de tota mena, i potser el que ens ha passat, com deia ell ara fa un moment, és que ens hem acomodat, i el problema és que ara no sabem com reaccionar, i hi ha una gran impotència en tots els àmbits, a la universitat, aquí, a tot arreu, perquè no sabem com vehicular la nostra protesta. En el fons, fem manifestos cadascú del seu tros, però no sabem com fer-lo un de gran. I els que surten al carrer, doncs clar, es troben amb la policia i com no són violents, doncs ens n'anem a casa. I aquest és el problema, perquè, diguéssim, si una banda utilitza la violència i l'altra no, doncs sempre perdrem. I com ho farem? Doncs no ho sé, però tornant a inventar doncs, l'avantguarda. Fent cultura. Tornant a inventar-la. Vull dir, el banc del Brossa, jo penso, la pilota amb la peineta que es posava, aquestes coses, no? A mi m'agrada el futbol, no me n'amagaré, però jo penso que és una merda que el futbol sigui el que és avui. És greu que sigui així, i això ho sabem tots, fins i tot jo crec que a tu t'agrada el joc, no t'agrada tot allò. A banda